Avui fem unes llenties amb salmó i per això, a part de les llenties i el salmó, necessitarem brou de peix, una ceba, piparres, llavors de comí i llavors de cilantre. Comencem la recepta fent un sofregit de ceba, allà a la cassola on aniran les llenties, amb llavors de comí i cilantre matxacades al morter. Ara ja tot seguit hi afegirem les llenties i mullarem amb el brou de peix. Ja hi hem afegit el brou i les llenties. Ara tapem, ho deixem mig tapat i deixem coure uns 40 minuts. Doncs després de 40 minuts de cocció les llenties ja estan. Ara podríem fer dues coses pel salmó. Tallar-lo a trossos mitjanament grans i que es fes només amb l'escalfor de les llenties, o marcar-lo a la planxa i servir-lo tal qual a sobre de les llenties. Farem segurament la primera opció. Tallem els lloms de salmó d'aquesta manera i els posem a que es coguin amb l'escalfor de les llenties. I ja està, això ho hem deixat 5 minuts amb el foc apagat, i ja només que s'ha fet amb l'escalfor. Ara ja afegim una mica de cilantre i ho servim. I aquí tenim les llenties amb salmó emplatades, amb una piparra per contrarrestar allò de les llegums, que li dirà superbé.